El semàfor, el Barça a l'Europa League. Sí, s'ha consumat el que els culers no volíem reconèixer i el Barça no ha aconseguit passar de ronda a la fase de grups de la Champions League i haurà de jugar a partir del gener a l'Europa League. Per tant, no s'ha aconseguit el milagre a Munic ni tampoc al camp del Benfica. El Barça ha perdut 3-0, mentre el Benfica guanyava 2-0 el Dinamo de Kíev i el Barça quedava fora de la Champions League. Una cosa que no passava des de feia més de 20 anys i una cosa que segurament farà que en els propers dies comencem un debat que ja s'ha iniciat en algunes emissores de ràdio i també en xarxes, buscant el culpable o buscant com s'ha arribat en aquesta situació que el Barça es quedi fora de Champions després de tants anys. I això és una cosa que segurament sembla senzilla, però alguns prefereixen no dir-la pel seu nom. Ahir Gerard Piqué ho va dir: el Barça està molt lluny dels equips grans d'Europa i ho està, per exemple, el Barça-Bayern del 2015 era un Barça-Bayern per arribar a la final de la Champions i el Barça-Bayern d'aquest any era un Barça per classificar-se, per aconseguir passar a vuitens i un Bayern que ja estava més classificat i que l'ha superat amb claretat. I com s'ha arribat aquí? Doncs ho va dir Gerard Piqué i a alguns no els hi va agradar, però és culpa de la gestió. El 85%, segurament més del 80% de la culpa de que el Barça estigui en aquesta situació és la gestió més que deficient dels darrers anys. I això és una certesa. La gestió esportiva dels darrers anys del Barça ha estat nefasta, tant esportiva com econòmicament, però sobretot esportivament el Barça ha fet inversions molt importants i ha aconseguit molt poc rendiment. El Barça no ha renovat el seu equip, ha seguit vivint de futbolistes que tenien un passat espectacular, però que cada vegada tenien menys present i menys futur. I això és el que li ha acabat passant, que el Barça s'ha anat fent gran, els relleus que s'han anat fitxant no han tingut el rendiment esperat i el Barça ha acabat en la situació que està. Però això moltes vegades no ens falta, no és fàcil de reconèixer-ho, sobretot des d'alguns sectors que en alguns moments han estat callats mentre la junta directiva anterior estava fent el que ha fet. Nosaltres no tenim aquest problema, perquè des del primer dia vàrem dir que ens semblava que el model que estava duent a terme la junta directiva anterior no era el que es havia de dur a terme. I això, al final, per desgràcia, s'ha acabat complint. I això és una evidència. Segurament molts diran, ara ja no cal parlar dels que ja no hi són, però és que no hi són i el seu llegat segueix allà present. Perquè el Barça, aquest afebliment dels últims anys és una conseqüència d'aquesta nefasta gestió dels darrers anys i també d'uns silencis del món periodístic que ara alguns van córrer també a la part final del mandat de Bartomeu a desemmascarar un mandat i una directiva que portava molts anys no fent les coses com tocava, van tardar molt a desemmascarar-los i ara mateix semblen els que sempre eren sempre els que estaven en contra de Bartomeu, quan en alguns moments els seus silencis també van permetre que Bartomeu i la seva junta aconseguís, i l'anterior també, aconseguissin estar molts anys al capdavant del club. Per tant, avui cal dir-ho, no perquè sigui no com a excusa, perquè al final això no és cap excusa, però és una evidència. El Barça avui està fora de la Champions per culpa de la nefasta gestió que s'ha fet esportiva i econòmicament els darrers anys, i això és una gran veritat. També hi ha una part de culpa o una part de responsabilitat en el que ha fet la nova Junta entrant, és evident, però aquesta part no pot ser mai superior a la que ha tingut la Junta sortint. Estaríem parlant de, com parlem, si ho poguéssim posar en percentatge, un 10-15%, perquè segurament a l'estiu el Barça no va aconseguir reforçar-se, que era molt difícil perquè no tenia diners al Barça, però no va aconseguir reforçar-se ofensivament després de les sortides de Messi i Griezmann. Segurament el fitxatge de Jong no era una bona solució i segurament mantenir a Ronald Koeman, sobretot, fins al moment en què se'l va mantenir, tampoc va ser una bona decisió. Per tant, aquí també hi ha un pes en aquesta decisió i que segurament això no sabem què hagués passat, però segurament si Xavi potser hagués arribat abans, potser s'hagués pogut fer d'una manera diferent. Ara mateix, és veritat que hem volgut parlar d'aquests culpables perquè és una cosa que tothom en parlarà i volíem deixar clar el que era, però al final, ara mateix, el que cal, que ho hem dit moltes vegades, i sembla que és un mantra que repetim moltes vegades, però el que cal ara mateix és estar al costat de l'equip i estar al costat del club i apoyar en les decisions que prengui el club i apoyar en les decisions que prengui aquest entrenador. Perquè al final el Barça estem tots en el mateix barco, tots volem que el Barça guanyi. Evidentment que hi ha moments, i el Barça com a club gran i com la institució més important que hi ha al país,
és una cosa que hi ha molts interessos particulars, hi ha molta gent que es vol aprofitar i es vol servir del Barça. De fet, hi ha molta gent que se n'ha servit els últims anys del Barça. Però això no vol dir que això sigui bo. No és bo que se serveixin del Barça, i això s'ha de seguir dient. I al final, ara el que cal és que tots intentem servir el Barça, tots des de la nostra manera i tots des del nostre cantó. Evidentment no vol dir deixar de ser crítics, s'ha de ser crítics, evidentment, amb les decisions que es puguin prendre, que no estiguem d'acord, que pugui prendre la Junta Directiva i el president i l'entrenador actual. Però s'ha de pensar que segurament aquestes decisions també tenen un rerefons que també és el que ens ha portat fins aquí, que és la situació actual del club. Ara caldrà prendre decisions, que és el que no s'ha fet en els últims anys, caldrà prendre decisions valentes, ficar Xavi i el Bacero, també caldrà prendre decisions valentes amb els futbolistes, caldrà veure si alguns futbolistes pels que s'ha pagat molts diners i que semblava que havien de ser cap de cartell del club per molts anys, potser no ho han de ser, perquè potser per més que tinguin o sembla que tenien les qualitats tècniques per ser-ho, potser no tenen la personalitat per estar al capdavant d'un club com el Barça. Per tant, aquí caldrà veure quines decisions s'hauran de prendre, s'hauran de prendre decisions valentes, perquè al final ara el Barça necessita valentia, necessita decisió, necessita una idea de club, que creiem que això és el més important, ho hem repetit moltes vegades, però és molt important que el Barça tingui clar la idea de club. El Barça ja sap com ha set gran, per tant, ha de tornar a intentar ser-ho d'aquesta manera. Evidentment que li costarà, evidentment que caldrà encertar molt en els fitxatges, això és una evidència, caldrà encertar i molt la tasca de la secretaria tècnica el proper mercat d'hivern i sobretot el mercat d'estiu serà molt i molt important, per tant, aquí i també caldrà que tinguin molt encert i per tant, aquí i també caldrà que la directiva encerti en les seves decisions, perquè al final d'aquest encert en dependrà el futur del barcelonisme. Al final, aquesta directiva té moltes dificultats, ho té complicat. Segurament, a vegades, també veiem que pot estar centrada en algunes guerres internes que jo crec que han de passar. És evident que hi ha un soroll a xarxes o hi ha un soroll a alguns mitjans periodístics, hi ha alguns diaris que mai estaran a favor de la Junta Directiva actual. Això és una evidència i cal dir-ho també. Hi ha alguns periodistes que tampoc mai estaran a favor de la Junta Directiva ni del president actual. Això és una evidència també s'ha de poder dir, però que això sigui així no vol dir que s'hagi d'estar perdent temps en aquestes guerres. La Junta, el Barça, l'entrenador, tot el club tenen una feina molt important, tenen una feina molt gran i els barcelonistes hem d'estar al seu costat per ajudar-los en el que calgui, perquè al final el Barça necessita redreçar la situació i només ho farà si tots intentem ajudar-lo a la nostra manera, a la manera que puguem. Evidentment, tots tenim les nostres idees, tots tenim els nostres personalismes, les nostres individualitats, però ara mateix el Barça no necessita ni personalismes ni individualitats, necessita que entre tots intentem remar en el mateix cantó, intentem ajudar el Barça, perquè d'aquí no ens sortirem si no estem tots junts i no ajudem tots al Barça. Les decisions les haurà de prendre la Junta actual. I evidentment hi haurà coses que ens agradaran i coses que no ens agradaran. Però hem d'intentar entre tots remar al mateix cantó i no centrar-nos en guerres i en dialèctiques que ja van haver-hi, ja van ser-hi a la campanya, ja es van acabar en campanya i ara mateix qui governa el club és Joan Laporta i la seva Junta Directiva i al final ells hauran de prendre les decisions i l'entrenador haurà de prendre les decisions també i hauran d'encertar. I els culers el que hem de fer ara és estar al costat del club, ser crítics, evidentment, però intentar estar al costat del club, perquè ara el club es necessita més que mai. El Barça necessita que estiguem amb ell, perquè del Barça si és quan va bé, però sobretot si ha de ser quan va malament.